de lo que parlaré, més ben dir, aquí teniu de lo que no parlaré. O sigui, guia d'antibioteràpia i sí que parlaré de l'ús racional dels antibiòtics. De la guia d'antibioteràpia ja ho vull dir, no parlaré, perquè no els posarem a parlar aquí de l'ampicilina, de l'amoxicilina, això ja ho tenim a la guia, us ho he donat també aquí, està al PDP, i per tant aquest punt jo no el tractaré, sinó que tractaré de la relació de l'ús racional d'antibiòtics, perquè això té una importància bàsica amb la relació, amb l'amenaça de la resistència als antibiòtics. I aquest, com tots sabeu, és un problema greu, sanitari, a nivell mundial, és una veritable epidèmia que s'està convertint en una pandèmia. I que, a més, com a tal, doncs no té un tractament concret, perquè no existeix. I l'única solució és mentalitzar-nos davant d'aquesta situació, i una de les mentalitzacions és la utilització racional dels antibiòtics, i aquesta mentalització té d'anar a tots els nivells de la sanitat pública, i no només mèdica, sinó també veterinària. Jo parlaré d'això. Aquí tots sabem que els antibiòtics i les vacunes són els avenços mèdics que més vides han salvat al llarg de la història de la humanitat. Només cal mirar aquesta xifra de la mortalitat per cada 100.000 habitants als Estats Units, com al llarg dels anys, des del descobriment de la penicilina i la vacuna, doncs va disminuir d'una manera important, encara que no han estat només aquests descobriments la causa del descens de la mortalitat, sinó que hi han hagut molts altres factors. Això és així, si mirem a l'era preantibiòtica, doncs pràcticament no teníem tractament enfront de les infeccions bacterianes. Aquí tenim com es tractava la tuberculosi. Tots ho sabeu, els sanatoris antituberculosos, que es posava la canalla o els grans al sol i estaven allà un temps. Encara hi ha a la província de Lleida, sobretot a l'àrea del Pirineu, sanatoris d'aquests que s'han convertit en hotels i hotels de relax, etc. Bé, fixeu-vos-hi des de l'adveniment o des del descobriment dels antibiòtics quin ha estat el canvi que això ha donat lloc. No? Aquí tenim, per exemple, durant la Primera Guerra Mundial, un anunci que es feien els soldats americans i europeus, del tractament de la gonorrea. Veieu aquest anunci, la gonorrea es cura en 4 hores. I era així, una injecció, bueno, escolta'm, això ho sentim uns dies nosaltres quan érem més jovenets, una injecció de penicilina i ja està. Bueno, això era així. I indubtablement va baixar. I aquí teniu la cua, no per tractar-se la gonorrea, sinó a Dinamarca, per vacunar-se enfront de la polio durant la dècada dels 50. I jo que sóc més gran, me'n recordo, la meva mare era petit, la por que tenia que no agafessin la poliomielitis. I no fa gaire, si vau veure un programa de televisió de seqüeles de la poliomielitis, doncs tot el que això representava. És a dir, l'avenç que hi ha hagut amb el descobriment dels antibiòtics i les vacunes ha estat espectacular. I aquí tenim un altre, aquest altre esquema, on veurem els descobriments més grans de la medicina moderna. Tots els sabem quins són, no? Durant el segle XX, el doctor Pasteur, després el Fleming, l'any 88 amb el descobriment de la penicilina, que no es va posar els tractaments a nivell de la població fins a l'any al voltant dels 40, el descobriment de l'estreptomicina, i això ho poso aquí, per dir o per veure com el descobriment dels antibiòtics va anar apareixent ja, fixeu-vos-hi, durant els anys 60, aquí a Finlàndia o a Dinamarca, com va
començar a aparèixer la resistència, en concret a l'estafilococ. I els danesos, ja llavors, van posar en marxa el control, l'aïllament i el control de l'administració d'antibiòtics i van aconseguir disminuir el tant per cent de resistències que van trobar fins a unes xifres molt més baixes. Per tant, avui parlarem dels antibiòtics, de les resistències als antibiòtics, sobretot, i de la utilització racional d'aquestes. I aquí tenim els mecanismes d'acció dels antibiòtics. No els diré, que això tampoc és l'objectiu de la xerrada, no? Els objectius dels antibiòtics són unes lianes sobre la bactèria, sobre la càpsula, sobre la membrana o sobre factors de síntesi de proteïnes o de metabolits que alteren la funció de la bactèria. Aquest és l'objectiu, la diana dels antibiòtics, no? Lògicament, els gèrmens tenen mecanismes de resistència com ser vius que són, o eliminant aquest antibiòtic o alterant les característiques de la diana. Fonamentalment, aquests són els dos mecanismes, un d'acció i els altres de resistència. Fixeu-vos, i aquest gràfic també és força interessant, com aquí veiem els anys de la introducció dels diferents antibiòtics, la penicilina, les tetraciclines, les eritromicines, etc. I fixeu aquí com s'han anat apareixent les resistències de diferents gèrmens amb aquests antibiòtics que s'han anat descobrint a lo llarg de tota la història des de que es va començar el tractament amb penicilina. Aquest gràfic també és interessant perquè podeu veure com a partir de l'any 80, etc., més endavant, van apareixent alguns gèrmens que no eren només resistents a un antibiòtic, sinó a molts antibiòtics, és a dir, poliresistents. Fixeu-vos-hi, aquí un dels antibiòtics últims que s'ha descobert, de la cefalosporina, la ceftarolina, aquest ja té resistències per part dels estafilococs, etc. O sigui que això és un fet que és així fins que estem arribant al punt de que estem sense antibiòtics, desgraciadament, o cada vegada en tenim menys per treballar. D'aquí l'amenaça i d'aquí el perill greu. Llavors, quines han estat les causes de l'aparició d'aquesta epidèmia de resistències als antibiòtics? Bé, tots ja les sabem, ara ho comentarem. Quins han estat el mecanisme de producció i quins han estat els mecanismes de disseminació d'aquestes resistències? Les causes, doncs, indubtablement, aquí la tenim. És l'ús i l'abús del tractament antibiòtic en medicina o en sanitat, humana, se n'ha abusat i se n'ha abusat no només per part dels metges, sinó també per la població, per la prescripció lliure dels antibiòtics. I l'altre punt és a partir de la sanitat veterinària, pel tractament dels animals i sobretot per l'alimentació, que s'ha disseminat pràcticament a través d'aquesta via. Els antibiòtics, per tant, produeixen una selecció i una pressió sobre les colònies bacterianes, es produeixen mutacions i gens de transmissió de les resistències d'uns gèrmens als altres, inclús amb molts gèrmens. Aquí tenim el mecanisme de resistència, és la pressió selectiva, la destrucció dels gèrmens sensibles, queden els resistents, es reactiven i aquests resistents passen als gens de resistència a altres gèrmens, a altres bactèries, creant-se bactèries resistents o inclús altres tipus de bactèries creant-se resistències polimicrobianes. Aquest és el mecanisme. I llavors el mecanisme de disseminació el tenim posat aquí. És a dir,
Bé, a través de la, dels animals, els animals, quan se'ls administra antibiòtics, si hi ha germen resistents, els eliminen quasi sempre per via digestiva, fertilitzen aliments que després estan contaminats amb germen resistents i agafen la població. L'altra possibilitat és que els productes d'aquests animals, si no es manegen adequadament el tractament quan es cullen, etc., doncs queden aquests germens resistents i es poden també transmetre a les persones. I l'altra possibilitat, i aquest és un, també com és lògic, molt corrent, és que a partir de la ingestió d'antibiòtics, la presència d'aparició de germens resistents pues pot anar o als que conviuen, o si aquest és un malalt, pues es distribueix per l'hospital i es deixament a altres malalts, aquests a altres persones, o també a través del personal que treballa a l'hospital. Cal recordar que quan fem un tractament antibiòtic, l'alteració bacteriana que produeix de la colonització pot durar des d'un mes fins a un any. Per tant, d'aquí la importància de, quan s'administra un antibiòtic, donar-lo pues, o ser molt curosos amb la seva administració. I quines són les conseqüències? Les conseqüències les tenim aquí. Les conseqüències a Europa i les conseqüències als Estats Units. Fixeu-vos-hi que 25.000 pacients moren a Europa d'aquest problema anualment. I als Estats Units, doncs 23.000, més una altra epidèmia que tenen amb les infeccions de per Clostridium difficile, que produeixen 14.000 morts a l'any. I això, econòmicament, aquí teniu el que representa. I el més greu, fixeu-vos-hi, aquí és un gràfic on s'ha anat posant a les dècades l'administració, el descobriment dels antibiòtics. I fixeu-vos-hi que a partir dels 80-90, doncs cada vegada pràcticament no se'n descobreix. D'aquí el problema greu en el qual ens trobem. I on es produeixen aquestes resistències? I quins són els germens més freqüents? Perquè normalment, quan parlem d'això, quasi sempre un pensa, bueno, això és una cosa dels hospitals i que és propi dels hospitals i indubtablement, els hospitals, els poliresistents i tot això, som responsables. Però aquí teniu, ho vaig posar jo, això, he tret aquest quadre d'un article, i llavors posa les amenaces urgents, les amenaces sèries o greus i les amenaces persistents. I aquí he posat els diferents gèrmens, no els parlaré tots, però fixeu-vos-hi que molts són tant comunitaris com d'hospital. Alguns són pròpiament d'hospitals, però els altres, molts són comunitaris. Fixeu-vos-hi el que he dit, la resistència al Neisseria gonorrhoeae, al Campylobacter, a la salmonella tifi, no tifi, a la shigella, l'estafilococo, el marsa, l'estreptococ, pneumònia, la tuberculosi, etc. És a dir, que és un aspecte important. I després hi ha el grup dels que predominen també, aquests també els hospitals, però que predomina més a l'hospital, el del Clostridium difficile, les enterobactèries resistents, el carbapenem, etc., o les multiresistents. I aquestes resistències, l'aparició d'aquestes són variables segons el centre i el país, com després veurem. Llavors, quines són les solucions? Les solucions, doncs, realment, l'única és aquesta, la coordinació a diferents nivells de l'atenció sanitària i de la política sanitària dels països. Aquesta és realment l'única solució. Llavors, recordar, això ja ho sabeu perquè hi ha hagut propaganda sobre això, de que els antibiòtics no són l'única solució pel tractament de les infeccions i menys encara en el nen, i menys en els nens sans, perquè la majoria de les infeccions sabem que són víriques,
que els antibiòtics, una vegada receptats, s'han de donar les dosis, el número de dosis, vies i dies d'administració adient, que només el metge pot prescriure l'administració adient dels antibiòtics una vegada avaluada la seva necessitat. I aquí és lo important també que són necessàries campanyes institucionals comandades per les organitzacions sanitàries nacionals i supranacionals i per la mentalització i responsabilització del personal sanitari i de la població d'aquest greu problema sanitari. I que Europa això ho defineix el CDC europeu, que té una secció específica d'antibiòtics i hi ha una pàgina web on ve tot el que ens interessa sàpiga sobre les resistències, sobre la utilització, sobre l'abús, etc. Llavors, a partir d'aquí, els estats hi tenen que estar interessats, d'aquests estats ha de passar pues, a les diferents, aquí a Espanya, a les diferents autonomies, fins que arribi a nivell dels sanitaris i a nivell de la població. Si no es fa així, a partir d'aquesta via, pues, no es trobaran solucions. Llavors, el CDC europeu bueno, pues, ha creat, ja ho sabeu, el dia 18 de novembre de cada any, crea el dia de la utilització responsable dels antibiòtics, que és l'European Antibiotic Awareness Day. I llavors, insisteix aquí que en 70 anys des que s'ha descobert els antibiòtics hi ha la possibilitat que en un futur que alguns diuen que si no fem bé les coses potser no molt llunyà de que ens quedem sense antibiòtics. I aquí aquest és el quadre que va enviar un any per al dia aquest de la utilització responsable dels antibiòtics el dia 18 de novembre, que insistien que els virus no són útils, que es tenen de donar les dosis adients, els horaris adients, etc. I la importància de que els antibiòtics es prenguin responsablement tant per part dels sanitaris, que els administrem responsablement, com per la població. Aquí tanquem una mica el triangle primer que havíem comentat. Ara ens queden les següents preguntes a intentar respondre. Quin és el consum d'antibiòtics en el nostre entorn? Bueno, pues aquí hi ha un estudi fet a Lleida, publicat, aquí teniu els autors, la Catalina Cerny i el doctor Pere Godó i uns altres que van treballar amb això, sobre quin és el consum d'antibiòtics aquí a Lleida, a l'àrea de Lleida. I mirant la prevalència, l'evolució anual, van fer un estudi del 2002 fins al 2007 en quin era el consum dels antibiòtics en tota la població. I llavors vam veure que hi havia una prevalència, que la teniu, entre el 35 i el 40%, segons homes i dones, no val la pena això comentar-ho, però que al llarg des del 2002 fins al 2007 no havia variat. És a dir, que en principi pues, no hi havia hagut cap descens o cap actuació per fer descendre la taxa aquesta. Però si nosaltres seguim una mica amb el que ells diuen, fixeu-vos-hi que l'any 2007, i això ho van mirar tots els anys, ara no ho puc assegurar, però fixeu-vos-hi que l'edat infantil fins als 14 anys, però màxima durant els primers 4 anys, i la gent gran són els que tenien una prevalència més elevada. I això és molt important de cara a la nostra feina i al nostre treball i el que nosaltres tenim que fer. La taxa també de consum d'antibiòtic està relacionada amb aquesta mesura, que és la dosis, la DDD o DHD, que és la dosis dia per 1.000 habitants. És una mesura internacional i fixeu-vos-hi que la dosis
dia per 1.000 habitants, bueno, doncs, quina és Espanya entre 15 i 20, això era el 2007, quina era Catalunya, que era pràcticament la mateixa, i aquí a Lleida, que és, doncs, era un 23%. Es pot fer aquesta dosis dia per 1.000 habitants per cada un dels antibiòtics. I quins són els antibiòtics que més fem servir nosaltres? Aquí hi ha tots els antibiòtics que s'han fet servir. Bueno, espera. Aquí són tots els antibiòtics que s'han fet servir i he ficat aquesta ratlla aquí perquè es vegi quins són els antibiòtics que fem servir amb aquest estudi nosaltres amb la nostra canalla. Que fixeu-vos-hi, primer és l'àcid amoxiclavulànic, el segon l'amoxicilina, el tercer els macròlids i el quart la cefalosporina. Bé, si nosaltres ja després veurem quin tindria que ser teòricament els antibiòtics més, que més tindríem que utilitzar. Després ho comentaré només pel damunt. Veieu els adults com ells també les cefalosporines i fixeu-vos-hi aquí el que són les fluoroquinolones, etc., que són antibiòtics que produeixen resistències com tots sabem. I llavors he tret un altre treball del grup de Castella i Lleó, que em penso que és molt interessant, perquè aquest grup està molt sensibilitzat amb l'utilització racional dels antibiòtics. Ja fa temps, ja havíem publicat, hi ha gent que treballa amb això, entre ells un és el doctor Joan Sangrador, que suposo que n'heu sentit parlar d'ell. Llavors, fixeu-vos-hi que ells el que hem fet és mirar també, a través dels anys, quines dosis dia per cada 1.000 habitants tenien entre la seva població, però aquest està fet només amb canalla. I llavors, fixeu-vos-hi que aquí a l'any 2003 doncs tenien unes taxes doncs, semblant a les de Lleida. Després van controlar-se, van començar a baixar i a partir d'aquí que van fer uns protocols d'administració d'antibiòtics, unes guies, etc., fixeu-vos-hi quins són els resultats que ells tenen. O sigui que aquí es veu que l'interès que pot tindre algunes de les mesures a fer i que tenen resultats. Ells analitzen també quins són els antibiòtics que més utilitzen i durant una primera fase també tenien l'amoxicilina clavulànic, després l'amoxicilina, els macròlids i les cefalosporines. I a l'última fase això ha canviat i el que predomina és l'amoxicilina, l'amoxiclavulànic, o molt menys les cefalosporines i els macròlids, que seria una proporció dels antibiòtics a administrar amb més preferència a nivell comunitari entre la canalla, preferentment la sana. D'acord? I quin és el consum d'antibiòtics a Europa? Bueno, doncs aquí tenim aquest quadre, que és molt significatiu, del consum d'antibiòtics a l'any 2009. Fixeu-vos-hi que al sud d'Europa, que està representat aquí en vermell, les taxes més elevades, les veiem aquí, a Grècia, a Xipre, a França, a Itàlia, etc. I Espanya com està? Home, doncs no estem tan malament, estem aquí a la meitat, però així i tot, és alrededor entre 15 i 20. Però, si nosaltres mirem els països del nord d'Europa, que estan aquí en verd, són els que menys antibiòtics fan servir. I són, en general, els que tenen menys resistències. De totes maneres, a l'estudi espanyol ja ho posen aquí, i posen ells que no es tenien en compte els antibiòtics que es venien lliurement. De totes maneres, avui dia lliurement a les farmàcies està relativament controlat. El segon punt, quin és el consum d'antibiòtics per la ramaderia? Aquest és un altre punt molt important. Fins al 2009 encara no sabien, molts països no donaven el consum
dels antibiòtics que feia la ramaderia. Des de l'any 2010 o 2011, aproximadament, tots els països ja ho donen. Llavors jo m'he permès, amb els gràfics que hi havia, agafar-los i dir, bueno, posem grups d'alt consum, aquests, quins són? Xipre, Itàlia, Espanya i Alemanya, en proporció a la ramaderia. Després hi ha un grup de consum mitjà, que Portugal, Polònia, França, Holanda, i després, fixeu-s'hi, el grup del nord, Finlàndia, Suècia, Islàndia i Noruega, que és realment mínim. Comparem, per exemple, qualsevol país d'aquests amb els altres, no? És a dir, que inclús analitzen quins són els antibiòtics que més es fan servir a la ramaderia. Aquí els tenim, per les penicilines, les tetraciclines, els macròlids, les fluoquinolones, etc. Això, si es vol, es pot agafar al CDC, entrar al CDC europeu, entrar a la pàgina web sobre antibiòtics i teniu tot el que vulgueu anualment, com la pàgina de la grip, però molt més extensa. D'acord? Bueno, això és el mateix, explicant cada país quins són els antibiòtics que més dona als seus animals. Després d'això, quin és el nivell de resistència? El nivell de resistència dels gèrmens? Bueno, doncs ho tenim aquí. Amb aquest gràfic es pot veure quina és la tendència de la resistència dels antibiòtics. Per exemple, l'any del 2002 al 2008, alguns dels gèrmens. No? Podem veure com, per exemple, aquí veiem l'Escherichia coli, com al llarg dels anys ha anat augmentant, després veurem un o dos gràfics més, la resistència a les cefalosporines de tercera generació, i això ja als hospitals ja ens hi estem trobant, o les resistències als betalactàmids dels ecolis, per exemple, la resistència dels ecolis a l'amoxiclavulànic, ja ho anem trobant. O un altre, com aquest d'aquí, això, les resistències de les fluoroquinolones, com veieu, com van augmentant al llarg dels anys, també el coli, o les resistències de l'estreptococ a la eritromicina o al pneumococ. Bé, a través d'aquestes pàgines que us he comentat, doncs podem veure diferents gràfics que els passarem molt per damunt, només per veure com és real això de la resistència als antibiòtics. Fixeu-vos-hi, per exemple, aquí, del 2002 al 2007, l'aparició de MRSA, d'estafilococs resistents, pues als països aquí a Europa. Fixeu-vos-hi que ja n'hi havia molts, a França, al sud de França, en general al sud d'Europa, i les taxes eren relativament altes, excepte al nord d'Europa. Fixeu-vos-hi com en 5 anys pràcticament s'ha disseminat per tot arreu, o com aquí ha anat augmentant el nombre de resistències, també al nord. O l'existència, l'emergència, aquí del 2009 al 2010, de la Klebsiella, per exemple, al carbapenem. Aquí ve expressat, en un any, com hi ha, a part del tant percent de resistències, com en determinats països, com podeu veure aquí a Itàlia, a Grècia, Bulgària, etc., com va augmentant. I això, n'hi ha molts d'aquests datos, o amb aquest altre, que es pot veure la resistència de l'Escherichia coli a les cefalosporines de tercera generació. Fixeu-vos-hi que pràcticament ha augmentat a tot arreu, inclòs el país del nord d'Europa. O resistència de l'Escherichia coli també a les fluoroquinolones. Fixeu-vos-hi aquí
que Espanya en concret està en nivells doncs, molt alts, o al sud d'Itàlia, però amb els altres països també també està augmentant. En el fons està relacionat amb el consum que també se'n fan d'elles. Llavors, quan utilitzem malament els antibiòtics? Poc o molt ho sabem tots, tampoc no cal d'això, no? Però sí que cal recordar-ho, pues, i aquí són les recomanacions que donen la CDC i la CDC europea, pues, quan l'antibiòtic es prescriu quan no és necessari, que ho sabem, que moltes vegades ho fem per tranquil·litat, o per exigència, o per comoditat, o perquè no queda cap més remei, perquè a vegades també és molt fàcil criticar des de dalt, però, bueno, però per almenys que jutgem què és el que fem. Quan es dona un antibiòtic d'ampli espectre que el fem anar massa, i això ho fem, es té d'intentar donar a l'antibiòtic de menys espectre que sigui més efectiu. Quan la dosi és més baixa o més alta que l'apropiada, quan l'antibiòtic es dona en temps insuficient o durant més temps, o quan l'antibiòtic és donat erròniament. Fixeu-vos aquí, amb aquest gràfic, només vull posar l'impacte, això és a nivell hospitalari, quan es fan protocols adients de la utilització d'antibiòtics a partir de l'aparició de resistències a les enterobacteries, per exemple, a les enterobactèries, veieu aquí, o bé també l'impacte que té la utilització adient dels antibiòtics amb la millora del seguiment clínic. Amb aquest color més clar és quan hi ha un programa d'utilització adient dels antibiòtics i aquí quan no, quin és el tant percent de cures d'un grup o de l'altre, fixeu-s'hi, i quin és el tant percent de fallos d'un grup o de l'altre. I això també ho havíem vist, és una mica semblant, aquest està fet a nivell de l'hospital, però amb aquell que havíem vist del grup de Castella. Llavors, quines són les solucions? Pues, les solucions són el prudent ús, utilització dels antibiòtics, però el prudent ús dels antibiòtics, que l'administració sigui responsable, però no només amb les persones, amb els humans, sinó també amb la sanitat animal. De tal manera que és tan important amb un grup o amb un altre. I llavors, bueno, pues, el control que es pot fer més efectiu és, insisteixo una vegada més, el prudent ús de l'antibiòtic, la utilització adient de l'antibiòtic, el control de la infecció i l'altre és el descobriment de nous antibiòtics. Però ja he dit que tal i com anem, pues, per ara no hi són. Per tant, ens queden els altres dos mitjans. I aquí, i amb això no, només vull expressar les campanyes que fa la Comunitat Econòmica Europea i ell a través del CDC europeu, les campanyes dirigides pues, a les persones que o prenen els antibiòtics, el públic general, que els administra, o a nivell de medicina extrahospitalària o a nivell de l'hospital, que també té molta importància. Aquí teniu unes quantes direccions que hi podeu entrar i teniu tota la propaganda i tot lo que i tota la informació que vosaltres vulgueu. I aquests són els americans, que pràcticament el CDC, que pràcticament fa el mateix. Ells hi posen també la farmàcia. Els europeus també li posen, el que passa és que allí amb aquell això no hi està posat. I aquesta és la campanya de l'OMS de l'any 2011. Sabeu que l'OMS cada any posa un dia mundial d'una cosa en concreta. Pues, l'any 2011 també
va posar el dia de la resistència als antibiòtics e insistia una vegada més que si no actuem avui, demà no curarem. D'acord? I aquest és el d'això de propaganda que hi posava. Bé, què és el que ens toca fer nosaltres per la nostra part? Per la nostra part, ja he dit abans que això són campanyes supranacionals, nacionals, i això tenen que arribar al nostre nivell. I el nostre nivell són a partir dels ministeris o les conselleries i, en aquest cas, el control de l'Institut Carlos III i les societats científiques i les associacions, les diferents associacions mèdiques i, indubtablement, pues, la Societat Catalana de Pediatria i, a partir de la Catalana de Pediatria, a nosaltres ens toca formar-nos nosaltres amb aquest aspecte i educar a la població també amb aquest punt. Lògicament, pues, hi ha altres grups que hi tenen que actuar, com són pues, els de medicina familiar, intensiva, etc., cada un al seu nivell. I tenim de donar, fer educació sanitària i eines de treball per la utilització racional dels antibiòtics. I llavors aquest és el motiu de que bueno, pues, nosaltres, a nivell de l'Hospital Arnau de Vilanova, bueno, ja sabeu que l'any 2008 pues, es va fer una guia ràpida d'antibioteràpia que el que s'ha fet ara és posar-la al dia perquè també tenia alguns errors. Això, les coses van així. I llavors l'han posat al dia, s'ha revisat, s'ho ha mirat la gent, el doctor Ramon Capdevila també s'ho va mirar, va dir que estava bé. No. Bueno, no, ho va mirar entre tots i, bueno, i l'han posat al dia, això s'ha posat a la pàgina web, no sé si es veu massa bé o és molt petit, ja no m'hi vull posar, i que això es basava pues, només amb la descripció pues, de qui són els agents etiològics més freqüents, quina és l'antibioteràpia empírica segons el foc d'infecció, quins són els fàrmacs antimicrobians i la dosificació i les vies d'administració, i això pues, la gent ho portava a la butxaca i bueno, s'ho mirava. Ara no ens ho fan, no ens ho han fet. Com un tríptic, deu ser car, pues, no ens ho han fet. No? Suposo que algun dia es farà. I al costat, i he posat aquest altre, que és el tractament antimicrobià empíric de les infeccions de la infància, que està fet per la Societat Espanyola d'Infectologia Pediàtrica i la Societat Espanyola d'Urgències Pediàtriques. I aquí hi havia col·laborat, dintre els que treballava, la Neus Pociello, que formava part d'aquest grup. A veure, jo... això, una guia ràpida de que doni una persona, un centre, això no és la Constitució. Això és una orientació que la gent té que tenir i actuar en conseqüència. Aquesta pues, està avalada per aquests grups. Després hi ha una guia que és excel·lent, que no, això que és la guia ABE, el que passa que és molt extensa. Això és per fin de la butxaca i dic poso això o poso allò. Bé, i jo aquí només vull que sapigueu que això que us han donat aquí, que està posat a les pàgines del PDP, bueno, pues, només és l'aposta o la deducció dels antibiòtics que es tenen que donar en funció pues, de les dades clíniques i epidemiològiques que nosaltres trobem. És a dir, quan nosaltres veiem un nen amb un procés d'infecció, tenim de basar una vegada més en els factors racials, els factors socioeconòmics, els factors epidemiològics familiars, escolars i el general de l'ambient, l'estat vacunal i la situació immunitària de la nostra població. I aquí tenim dos grups, uns que no es vacunen, per exemple, o l'altre grup, per exemple, els immunodeficients, d'aquests no en tenim gaires, però sí que en tenim uns quants amb drepanocitosis, que són situacions concretes. Dir, totes aquestes coses les tenim que tenir present. I, indubtablement, la base és l'anamnesis detallada i l'exploració clínica. I llavors, en funció d'això,
farem una orientació diagnòstica clínica, sindròmica, quin síndrome que té aquest nen, que té una infecció respiratòria alta, baixa, una infecció urinària, etcètera, etcètera. Seguir, el segon pas és pensar quines són les possibilitats etiològiques i en funció d'això i de l'estat clínic del nen, demanar o no proves complementàries i actuar amb els antibiòtics en conseqüència. Aquest és l'esquema que tenim que tenir posat al cap cada vegada que nosaltres administrem antibiòtics, si és falta, si és necessari o no. I la guia aquesta doncs és una mica això. Primer hi posem els agents etiològics responsables dels síndromes clínics i la segona part és quins són els antibiòtics més adients en funció del síndrome clínic. Aquí jo tot això, ara no em posaré a explicar tot això, com podeu suposar, perquè ja ho he dit. Jo amb això, aquí ho teniu tot, que no insistiré, perquè suposo que poc o molt ja ho heu vist. I això és el que nosaltres, el que allí a l'hospital s'ha fet. S'ha fet una guia ràpida i després també hem fet una guia una mica més ampla, sobre això, però més ampliada, en funció de tots els quadres infecciosos i totes les possibilitats antibiòtics, que és la guia antibioteràpia pediatria del 2012. Això ho poso aquí també perquè això, si volem que sigui efectiu, si volem que sigui efectiu, només queda una solució, cada 4 anys revisar-ho. I s'ha de revisar, i s'ha de posar al dia, i s'ha de corregir errors que sempre n'hi ha ni n'hi haurà, segur. I llavors, aquí hi ha un grup força interessant que ho pot fer, se'n pot cuidar, cada 4 anys, tampoc és tant. I bé, jo amb això doncs, volia acabar. Llavors he ficat aquest collage per saber dues coses, d'on som i qui som. Llavors, el d'on som, tots plegats, pues, bueno, ho he posat aquí amb els monuments més significatius de cada lloc. Començant, alguns, no hi cap, tota la província de Lleida aquí, no hi cap. No, és impossible. O sigui que si algú està en un lloc i diu, el meu no hi hem ficat, de veritat, que ho sento. Llavors, he volgut expressar els monuments arquitectònics de cada lloc. Lògicament, som els pediatres de Terres de Ponent, doncs comencem pels del segle, posem el més antic, que és aquest, del segle XI-XII, el de la Seu. Després, els gòtics, de Lleida, de Balaguer i alguns altres. I aquests d'aquí dalt també. Hi ha 13 i 14, aproximadament. I després, jo sóc de Mollerussa, per tant, i fico no la catedral de Mollerussa, sinó l'església de Mollerussa, que és de planta basilical italiana. Italiana, que ho sapigueu. I també del Pla d'Urgell, perquè sóc del Pla d'Urgell. I després hi poso el monument més antic que tenim a Lleida, que és la Boira. Això és d'on venim, d'on venim. I l'altre és qui som. I aquí hi he volgut expressar la primera reunió de pediatres de Terres de Ponent que hi va haver a la Seu d'Urgell i que som el grup de pediatres de primera i segona generació, posem-ho així. Alguns, desgraciadament, ja no hi són. Algú altre, n'hi havia algun, que són de tercera generació ja, però que es va colar per aquí i avui dia està entre nosaltres, per suposat, amb menys cabell, alguns altres. I l'altra reunió és l'altra que hi va haver a la Seu, del 2012, que són els que sou els pediatres de tercera i quarta generació i alguns ficats per aquí dels de segona generació. Entre uns i els altres penso que s'ha fet una feina excel·lent i, a més, el grup aquest, els de tercera i quarta generació, manteniu el nivell de tot el que es fa i, a més, heu renovat el grup posant al dia al segle XXI, l'estat de la pediatria. Penso que és un esforç molt bo que s'ha fet
de part de tothom i que val i que segur que seguireu perquè l'aspecte que té això, a pesar dels problemes que tots tenim, això, segur que això tirarà endavant com es veu entre tots vosaltres. Moltes gràcies i jo aquí, gràcies a tothom, jo aquí ja sabeu que plego, ja estic jubilat, eh? Volto algun dia per dalt a l'hospital, seguiré venint per aquí a les reunions aquestes i res més. Bona nit.